Avui em trobo al Parc Científic de la Universitat de València, que té la seu al terme municipal de Paterna, just al costat del campus de Burjassot. La seva funció principal és transferir el coneixement que genera la recerca científica al sistema productiu, és a dir, a les empreses. Així es fomenten les iniciatives econòmiques i empresarials innovadores i d'alt contingut científic i tècnic. I aquest espai, on s'apleguen ciència, tecnologia i món empresarial, és el marc ideal per a llegir L'imperi de les dades, de Xavier Durán. El llibre aborda una qüestió de total actualitat, allò que en anglès es diu Big Data, és a dir, les dades massives o megadades. Són les que generem amb milions d'operacions diàries, com ara parlar per telèfon, usar una targeta de crèdit, fer una cerca en internet o guiar-nos amb el navegador del cotxe. Qui controla aquest volum immens de dades ens pot conèixer i controlar molt més que no ens pensem. Per tant, hem de ser conscients de la importància de la qüestió i ser conscients que té implicacions vitals per a la salut democràtica i per a la nostra vida privada. Ara, observem com estan construïdes les dues parts d'aquesta darrera frase. Hem de ser conscients de la importància de la qüestió i hem de ser conscients que té implicacions vitals. La regla general és que davant la conjunció que se suprimeixen les preposicions a, amb, de, en. Així diem, som conscients de la importància de la qüestió i som conscients que la qüestió és important. I no, som conscients de que la qüestió és important. De manera similar, confiem en la vostra comprensió de les mesures excepcionals que hem pres i confiem que comprendreu les mesures excepcionals que hem pres. I no, confiem en que comprendreu les mesures excepcionals que hem pres. Si tenim coneixements d'anglès, francès o italià, això ens pot ajudar, perquè aquestes llengües fan la construcció de la mateixa manera. We are aware of the importance of the issue. We are aware that the issue is important. I no, we are aware of that the issue is important. Siamo consapevoli della importanza della questione. Siamo consapevoli che la questione è importante. I no, siamo consapevoli di che la questione è importante. En resum, formulat a efectes pràctics, cal que anem amb compte quan trobem les combinacions a què, amb què, de què, en què. Si en aquestes combinacions què és una conjunció, que vol dir que és un simple enllaç que lliga la frase, aleshores caldrà suprimir les preposicions a, amb, de i en, que van davant del què, com ja hem vist. Ara bé, cal no confondre aquest què, conjunció, que només lliga frases i no significa res, amb el què relatiu, que es pot substituir per el qual, la qual, els quals i les quals. I tampoc amb el què interrogatiu, que es pot substituir per quina cosa. Vegem-ho. El llibre també parla dels casos en què les megadades aporten solucions. El llibre també parla dels casos en els quals les megadades aporten solucions. Cal aclarir de què parlem quan parlem de gestió ètica. Cal aclarir de quina cosa parlem quan parlem de gestió ètica. I si voleu més informació, consulteu la Gramàtica Zero.